El traçat del TGV previst actualment pel centre de Barcelona no agrada a molts veïns i tècnics. Aquest traçat, que passa pel carrer Mallorca, a tocar de la Sagrada Família, va ser pactat per l'Ajuntament, la Generalitat de Catalunya i el Ministeri de Foment espanyol. Ara, però, arran de les darreres eleccions, en el proper ple ordinari de l'Ajuntament, els grups de l'oposició podrien forçar un canvi de posició del consistori. Tot amb tot, qui sempre s'ha mostrat contrari a aquest traçat és la Junta Constructora de la Sagrada Família. Nosaltres farem servir tots aquells mecanismes que ens dona l'estat de dret davant d'una cosa que creiem que no és la correcta i que posa en joc un dels monuments més importants del món. En el fons estem defensant el patrimoni de tots els catalans en aquest sentit. I per tant, si això es confirma i realment es publicita el traçat tal com està previst, nosaltres acudirem a l'audiència. El túnel és previst que passi pel centre del carrer Mallorca a 40 metres de profunditat. Amb els informes del Ministeri fets públics fins ara, els arquitectes del temple i els veïns, per motius diferents, pensen que és massa arriscat. A nosaltres ens sembla que passar pel costat de la Sagrada Família, que de fet és gairebé per sota, perquè és evident que passa faragant la Sagrada Família, passa a uns 4 metres dels fonaments de la façana de la Glòria, però tan avall que passa just per la influència d'aquests fonaments, o sigui, passa per on s'aguantarà la façana principal de la Sagrada Família i per on s'aguanta la part de la façana ja construïda en aquests moments. Per la informació de què disposem ara, hi ha un estudi informatiu que nosaltres hem tingut accés. En aquest estudi informatiu, que és això, és un estudi informatiu, hi ha informació geològica i, sota el nostre punt de vista, aquesta informació geològica encara és escassa. Ara bé, això no s'ha acabat. Actualment la DIF està fent el que és el projecte i aquí aquesta informació geològica és d'esperar i de suposar que s'ampliï i s'hi està treballant. A més, la DIF està en aquest cas assessorat per bons experts, bons professionals, i per tant aquesta informació geològica serà més gran. En el moment que el projecte estigui a disposició del públic, llavors és quan podrem valorar si ja hi ha tota la informació suficient. Tindrem un perill a la construcció, una molèstia a l'explotació i si un dia hi ha un accident sota de terra, penseu que els passadissos que hi ha d'emergència són de 90 centímetres, perquè com que res estret no permet un túnel alternatiu. I això és un altre perill addicional pels viatgers. I tot ve donat per voler passar per carrers de 20 metres. Hem parlat del litoral com una possibilitat alternativa i, a part de les propostes de Mallorca i de València que han seguit els processos administratius oficials, també hi ha qui proposa l'alternativa del carrer Aragó, que penso que pot ser vàlid en altres coses perquè és un carrer més ample que els altres carrers de l'Eixample, i també hi ha l'alternativa, si no definitiva, provisional del Vallès, que també algú defensa. El Ministeri va anunciar el passat 8 de juny un enèsim retard de les obres, però els veïns ja han començat a preparar-se per si, amb consens o sense, s'acaba aprovant el traçat actual. El dia que es posi en marxa el túnel, posem un interdicte. Intentarem parar les obres. Vull dir que no pensin que aquest retard els suposarà un tema a part de seguretat. És que els veïns es tenen moguts diàriament. Evidentment que és una mica escandalós que nosaltres encara no estiguem units amb el TGV o amb l'AVE en París. Després de molts anys que hi hagués la primera línia de TGV a Espanya. Per tant, és un retard que, diríem, sap greu per la ciutat i pel país. Però nosaltres pensem que la part positiva és dir, molt bé, això dona temps per repensar un bon pas per la ciutat de Barcelona. El Ministeri ha publicat aquesta setmana el document que oficialitza el traçat i, amb la llei a la mà, les propostes de l'Ajuntament i de la Generalitat no poden modificar el projecte. Ara bé, una falta de consens entre les 3 administracions sí que podria complicar-ne l'execució. El qui firma és el Ministeri del Foment. El que passa que ell ho vol fer-ho conjuntament amb una comissió que ha creat on hi ha també la Generalitat i hi ha també l'Ajuntament de Barcelona. Si tot va com va, o sigui, Esquerra Republicana complirà la seva promesa electoral, suposem, de que suposarà el traçat, CiU també i Partit Popular, la suma de tots 3 pot donar un canvi a l'Ajuntament de Barcelona de dir que aquest traçat es pari. Si això succeeix, quedarà en mans del Ministeri de Foment a l'acabar aprovant un canvi de traçat. Sembla, si mirat d'una manera freda, que si un ajuntament com el de Barcelona proposés o plantegés estudiar una alternativa, sembla que l'Ajuntament ha de tenir prou pes
com per poder forçar un estudi per canviar el traçat o per modificar el traçat.